mañana del pasado 29 de octubre también dejó su rastro en Florida Group Educatiu. Vivimos de cerca las consecuencias de aquella emergencia climática que golpeó tanto este campus como algunas de nuestras escuelas infantiles ninos. En aquellos momentos de incertidumbre nos pusimos a disposición de la ciudadanía y de las autoridades competentes, abriendo nuestras puertas y facilitando espacios para el voluntariado y la ayuda social. Lo hicimos con la firme convicción de que nuestra misión como cooperativa educativa va más allá de la docencia. Creemos en el compromiso con nuestro entorno, en construir en comunidad y en la colaboración activa para hacer frente a los retos sociales y medioambientales. Por eso, acoger hoy este acto en nuestras instalaciones representa mucho más que una cita en el calendario. Es una muestra del compromiso que mantiene Florida Group Educatiu con los valores de participación, resiliencia y transformación. Espacios como este son esenciales para avanzar hacia soluciones compartidas, sostenibles y eficientes, que nos permitan estar mejor preparados como sociedad ante nuevas emergencias. Agradecemos profundamente la labor de todas las personas e instituciones que están haciendo posible este proceso participativo. Gracias por hacer de este encuentro una oportunidad para aprender de otras experiencias, escuchar otras voces y seguir construyendo un futuro más fuerte, más justo y más humano. Muchas gracias. Molt bon dia a totes i tots. Secretari d'Estat de Política Territorial, Arcadi Espanya, alcaldessa de Catarroja, Lorena Silvet, comissionat del Govern per a la Dana, José María Ángel, directora general de Florida Group Educatiu, Mercedes Herrero, alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores, Sergi Pitarch, director del diario.es en la Comunitat Valenciana, experts i expertes nacionals i també internacionals i amigues i amics totes i tots. En primer lloc, agrair al diario.es la invitació a participar en una jornada d'aquestes característiques. Com a vicepresidenta de la Diputació de València i membre d'un ajuntament que va patir la Dana a l'any 2019, puc dir que és tot un encert centrar-se en buscar solucions innovadores tant per a previndre el que ens ha passat com per a estar preparats per a noves emergències. Com ara la barrancada del passat 29 d'octubre, com vos dic, o també l'apagó que vam patir el 28 d'abril. Com estàvem parlant abans, ja no sabem què ens pot esperar i hem d'estar preparats per a una actualitat i un dia a dia que sembla que és imprevist. Així que permetiu-me que avui vinc ací a reivindicar el paper del municipalisme, de la política local, com a ferramenta indispensable per a repensar la manera d'ocupar el territori. Les societats complexes, per a perdurar, necessiten espais segurs i resilients. I per això és necessari tindre sempre present als ajuntaments i als governs intermitjos, com puga ser la Diputació de València en aquest cas, per aplicar polítiques útils i per a fer un plantejament urbanístic adequat a cada un dels espais territorials on vivim. Estic convençuda que d'això es parlarà molt i molt ample este dia ací per part d'experts i expertes que ens acompanyaran al llarg d'aquestes jornades. Però volia des d'ací recordar que sense els alcaldes, sense les alcaldesses, i ja se'n dirigeix a Lorena, que tan mal ho ha passat i que tan dur està treballant per a poder eixir del que ha tingut que viure i el que ha tingut que viure el seu municipi. Sense ells no podrem trobar una solució innovadora ni intel·ligent que prepari les ciutats per als nous desafiaments. Estem aprenent tots i totes moltíssims i ara quan Lorena torna a repetir d'alcaldessa en les pròximes eleccions sabrà tot el que ha après aquesta legislatura, tot el que està visquent i per això, malauradament, ens ha tocat viure això, però segurament que si passa alguna cosa d'aquestes característiques que, com es diu, Déu no vulga, estarem preparats o més preparats del que estàvem fins ara. I d'esta manera d'actuar crec que la Diputació de València
ha sigut un exemple del que el municipalisme pot aportar al que ha sigut la Dana i al que ha sigut aquesta situació imprevista que hem tingut que viure. L'actuació de la Diputació de València crec que ha estat posada d'exemple de manera justa de com s'ha actuat i com s'ha d'actuar davant d'una catàstrofe com la viscuda el passat 29 d'octubre. Tant el president com la resta de membres de l'equip de govern, tots provenients del municipalisme, tinc així a la meva companya també Dolors Jimeno, regidora d'ací d'aquest Ajuntament, tots som alcaldes i alcaldesses, regidors, regidores dels ajuntaments. Vam estar des del minut 1 pendents de l'emergència i fins i tot vam protegir els nostres treballadors, una notícia que ha eixit en molts mitjans, i es vam enviar a casa a les 2 del migdia davant dels avisos que arribaven des de les diferents instàncies oficials. D'esta manera, jo crec que la Diputació de València va actuar com un ajuntament d'ajuntaments, que és el que sempre es diu que ha de ser una diputació. Hem actuat o hem intentat, sobretot des de la humilitat, actuar colze a colze amb els alcaldes i les alcaldesses. Hem mantès una comunicació permanent amb tots i totes des dels primers dies, les primeres hores, i allargat aquesta comunicació al llarg de moltes setmanes, inclús de mesos. Hem estat amb ells dia a dia, amb reunions a primera hora, per a que ens contaren què necessitaven, què podien fer per ells, i des d'ací també vull també fer un reconeixement també al meu president, a Vicent Montpó, perquè s'ha volcat i es va deixar la pell tots els dies amb els regidors, regidores, alcaldes i alcaldesses en aquestes reunions. Així que des de les primeres decisions que van prendre per a posar-se a disposició dels municipis va estar el que a mi, com a presidenta de Egebasa, ens pertoca. I és que des de l'empresa Egebasa es van posar a disposició de tots els municipis de la província de València, tingueren o no el servei contractat amb nosaltres. Es van facilitar aigua embotellada o en cubes, tinc així al gerent d'Egebasa, a Juan Ángel, es van posar fontaners per a reparar fugues o cisternes que estigueren afectades, o també es van dedicar a desembossar el clavegueram que tants problemes ens va dur. I tota aquesta companyia d'aigües, que és una empresa pública o semipública de la Diputació de València, la van posar a l'abast de tots els ajuntaments de la província de València. Això jo crec que demostra també la importància de tindre una empresa pública com és Egebasa, que va estar a disposició de tots els alcaldes i alcaldesses per a tot el que necessitaven. Igualment, tota la població es va mantindre informada a través de la Diputació de València de les condicions de la xarxa de carreteres pròpia, nostra provincial, i li van facilitar a tots els alcaldes i alcaldesses tot l'assessorament que van necessitar en aquest sentit. Ara bé, arribem a un punt en què ens arriba la factura de la Dana a la Diputació de València. Nosaltres vam atendre competències pròpies, com són les carreteres, com va ser l'aigua, encara que la vam fer extensiva a tota la província de València, però també hem atès competències impròpies que es desconeixien en aquests moments fins a quan podíem arribar fins a quan podria arribar a ascendre aquesta quantia de diners que des de la Diputació de València hem destinat a aquestes competències impròpies. Hem netejat els garatjos dels municipis afectats per la Dana. En un principi n'hi havien plantejats 7 milions d'euros per a aquesta despesa impròpia, però que nosaltres, per salubritat, es van fer càrrec, perquè, com sabeu també, la Diputació de València i totes les diputacions a nivell econòmic tenen una capacitat que els ajuntaments no tenen, i menys encara en situacions com la que hem viscut en la Dana. Però bé, aquesta previsió de 7 milions d'euros ha arribat a 21 milions d'euros, sols en la neteja de garatges.
Igualment, el cost de la reparació de les carreteres s'ha superat ja els 80 milions d'euros i la de les depuradores danyades s'aproxima aproximadament als 40 milions d'euros. Tinc així també a José María Ángel, estem treballant amb ell, hem rebut diners del govern d'Espanya, estem també intentant negociar i sé que ells estan posant tot de la seva part per a poder ajudar-nos en aquesta despesa que ha sobrepassat el que nosaltres teníem previst. Així que estem parlant de quanties que superen, com vos dic, el pressupost que des de la Diputació de València teníem assignat a aquesta catàstrofe, a la Dana, i per això vam reservar en el pressupost del 2025 60 milions d'euros per a contingències provenients de les necessitats de la Dana i de les actuacions contra el canvi climàtic. Jo crec que s'han quedat curts en aquesta previsió i bé, entre el govern d'Espanya, la Generalitat i la Diputació de València farem front a tot el que faci falta per a que els ajuntaments i els alcaldes i alcaldesses tinguen els seus municipis el més pront possible dins de la normalitat que puguem tindre en estos, jo crec que pròxims anys que ens esperen. Però vos ho dic perquè, clar, aquestes quanties econòmiques que són importants i que suposen una necessitat per als municipis, crec que han de ser, sobretot, d'aquest consens polític i social. Estem parlant de números, estem parlant de quanties econòmiques, però sobretot estem parlant d'un entendiment polític entre les administracions, Generalitat, Diputació de València, Govern d'Espanya i ajuntaments afectats, que sobretot el que hem de fer és arribar a un consens i un entendiment entre totes les administracions i sobretot les administracions superiors, que són les que estem atenent als municipis afectats. Així que jo des d'ací, i ho hem dit sempre des de la Diputació de València, crec que és el moment d'arribar a acords entre les diferents administracions públiques, entre les diferents forces polítiques i deixar al marge aquestes discussions moltes vegades estèrils que no ens porten a cap lloc. Som servidors públics i estem per ajudar, en aquest cas, als alcaldes i alcaldesses, nosaltres com a administracions superiors, i buscar punts d'entendiment, d'encontre, i evitar aquest desencant, aquest cansanci que moltes vegades la població està farta de veure com els polítics es barallem entre nosaltres, independentment del partit que siguem o independentment de l'administració en la que treballem. Jo crec que la gent ha patit massa i que ara sols necessita que nosaltres siguem capaços de trobar punts d'encontre on articular solucions per als municipis afectats, però també ser capaços, i per això també donar-li les gràcies i l'enhorabona a Sergi i al diario.es, de trobar també polítiques innovadores i intel·ligents que facin front a emergències que, com hem dit, Déu no vulgui que torni a passar, però si tornen a passar, que estiguem preparats per a que coste el menor cost possible i les menors vides humanes possibles, que és precisament d'això del que estem parlant. Així que des de la Diputació de València és la nostra obligació continuar treballant, continuar aconseguint ser una administració útil, eficient i sobretot treballar de la mà. Esta vesprada també tindreu ací el meu alcalde, Jorge Rodríguez, vindrà a contar l'experiència que des de l'Ajuntament d'Ontinyent hem posat en marxa, que ja és una realitat quan vam patir la Dana del 2019. Jo crec que són solucions innovadores, com el parc inundable que Jorge esta vesprada contarà, per a evitar que quan torni a vindre una Dana, que quan torni a vindre una barrancada, estiguem preparats per a fer front a aquestes catàstrofes que puguem patir en un futur, i per això totes les administracions tenen que tindre la mateixa visió, anar de la mà i treballar de manera conjunta. Així que moltes gràcies i molt bon dia. Molt bon dia a tots i a totes. El primer és agrair al diari, a Sergi, a la Fundació també Placemaking Europe, alcaldessa, un plaer sempre trobar-te, vicepresidenta de la Diputació, responsable de Florida, que haveu patit així la Dana també en una magnitud que ja he conegut gràcies a la mà també de l'alcaldessa i tota la tasca, a tots els consellers, consellers, alguns que acabo de veure ara d'una etapa anterior de govern, i a molts experts que conec des de fa molt de temps i que han treballat en mi conjuntament i, per supost, al comissionat de la Dana i als participants.
El primer que volia dir és que ja sabeu que la setmana passada es van complir 6 mesos del dia 29, de la Dana, no? Que tot ha tingut una tragèdia climàtica que ho va canviar tot. Ha tingut un cost vital, les 227 víctimes, i jo voldria començar també les meves paraules reivindicant la dignitat de les víctimes i condemnant fermament els insults que han rebut per part de l'extrema dreta. El segon cost que n'hi ha El segon és un cost econòmic, calculable i molt gran, que ja l'hem vist, i el tercer és el cost emocional, que no podem deixar-lo enrere i segurament serà el que més costarà de recuperar. Aquesta oscuritat, aquest soroll de l'aigua, aquests crits, que jo de xocotet els vaig viure en la Pantanada de Tous de l'any 82 i que així multiplicats han vingut, els tenim en la memòria i el silenci que va vindre després de tota la devastació. Hi ha 3 coses que ens hem adonat que van passar aquest dia. La primera és que són fràgils. La vida quotidiana ens du a que pensem que hi ha coses que vegem sols en la televisió i que així no passen. I no és de veres. Aquest confort de la vida quotidiana ens hem despertat de colp i ens hem donat la fragilitat que tenim. Ho vam veure també en l'apagón d'esta setmana. Que vivim en una zona de risc. Vegem també en molts llocs, pensem que els huracans en Estats Units, en altres zones o en Àsia són coses que passen allí, que estan acostumats, o en Japó els terratrèmols, però que així no les tenim ni d'aquesta magnitud ni d'aquesta envergadura. Hem vist ara que no és de veres. Per tant, vivim en una zona de risc. Però també hem vist que són forts. Hem vist la solidaritat. Hem vist a la UME, a l'Exèrcit, a la Creu Roja, als voluntaris, a gent, a bombers d'altres països que han vingut a ajudar. Hem vist alcaldes i alcaldesses, a consellers i a consellers i a tècnics municipals donant-ho tot. Donant-ho tot. Per tant, també són forts per a previndre i per a respondre a aquestes tragèdies. Hi ha moments, i jo crec que estem en un moment social aixina, que és molt important per a trobar les respostes adequades fer-se les preguntes que cal fer-se. Perquè si te fas una pregunta mal plantejada, mal trobaràs la resposta correcta per al problema que tens. Com tenim que reconstruir? Jo crec que la paraula important de tot això, a més de reconstruir, és com. És com. Com sempre, reposant sense més i en els mateixos llocs totes les nostres infraestructures, les nostres cases, la nostra vida, el nostre escenari vital, pensant que el que ha passat no pot tornar a passar en el curt plaç o que queden molts anys per a que torne a passar una dana com la que van patir. Pensar, creure que sols sense ment poden controlar la naturalesa. Antes de tot, hi ha una premissa bàsica, que és creure en el canvi climàtic. Això, més de creències, jo crec que és d'evidències. Però això fa més mal del que pareix. No és senzillament un dia d'un debat entre polítics sobre si existe o no existe el canvi climàtic. Perquè d'això, de ser conscients de per què passen les coses, està el com important de la resposta. I se despreci a la ciència que ens du i que té conseqüències molt greus. Ja sabeu que el negacionisme costa vides. I així, en València, ho sabem. Però no sols és una perspectiva radical. El problema és que també contagia a altres aquest negacionisme, bé siga per raons polítiques o bé siga per raons econòmiques. I n'hi ha que dir-ho també que estem vivint un procés a la Comunitat Valenciana de desmantellament i de contrarreforma en matèria urbanística. N'hi ha que dir-ho ben clar per el perill que té. Ja antes era una qüestió econòmica, de desenvolupament econòmic. Si es feien unes polítiques que feien que una bombolla urbanística tornara o no. Era una factura econòmica en el que estaven damunt la taula parlant, en diferents perspectives. Ara veiem que també és una factura que pot ser vital. Per tant, aquestes lleis mal anomenades de simplificació, que és desregulació, jo crec que n'hi ha que regular bé, però n'hi ha que regular bé, i aquesta desregulació que té unes conseqüències. Insistir en els errors del passat no canviarà les coses del futur. I també jo crec que vull agrair al diari una nova perspectiva d'afrontar els debats que es fan al voltant de temes fonamentals com aquesta reconstrucció de la Dana.
Primera, la part d'escoltar, que després presentareu els resultats de l'enquesta, que jo crec que és una part fonamental. Escoltar els veïns i a les veïnes que han patit la dana en primera persona, com senten i com volen afrontar aquest futur. I reflexionar de la mà de la ciència i de la mà de l'experiència, que són les dues palanques que han de guiar l'acció política de qualsevol responsable en una situació com la que patim. I hi ha una gran majoria, no faig ningú spoiler, ja ho heu contat vosaltres en el diari, no? Que una gran majoria dels enquestats diu que vol fer les coses diferent. Mantinguem també l'essència. Som conscients que també formem part d'una història, d'uns paisatges, d'una forma de viure i entendre, que hem de canviar però volem aquesta essència també mantindre-la. Però fer les coses millors, no tenim que enganyar-nos, qualsevol canvi de transcendència també té un cost. Té un esforç que hem de fer tots. Tots hem de fer aquest esforç. I aquest canvi fa falta en un esforç, i si no, no ho serà. Un esforç d'on vivim, un esforç de com vivim, un esforç de com construïm i un esforç de com ens relacionem en l'entorn natural. Però no oblidem, i seria fer-se una trampa, que els polítics digueren que això no té un esforç que fer per part de tots, perquè el té. I hem de ser conscients que és un esforç que cal fer i que mereix la pena fer-lo. Una part d'aquesta reconstrucció és la reconstrucció de les infraestructures municipals. Recordo l'exemple que significa en la lluita contra el canvi climàtic i la resiliència de l'Ajuntament d'Ontinyent, en el seu alcalde, que jo crec que és un exemple per a tota la comunitat valenciana. I tornar a la normalitat és tornar a anar al mercat, tornar a anar a l'auditori del teu poble, que els xiquets i les xiquetes puguen anar a jugar a futbol, o a assajar, o al teatre, o a les biblioteques, o als ajuntaments, que hi ha algun ajuntament que sabeu bé que ha estat arrasat per la dana. Això és tornar a viure. Per això aquestes infraestructures, que són una part del que estem impulsant des de distintes administracions, i en especial ara el govern d'Espanya de la mà dels ajuntaments, i recordarà bé l'alcaldessa que per primera volta en la història el govern d'Espanya finançarà el 100% de la reconstrucció de totes les infraestructures municipals, 1.745 milions d'euros, que en menys de 40 dies van estar ingressats en els comptes dels ajuntaments. Així faré un breu parèntesis per a demanar disculpes als interventors i als tesoreros que els ha donat taquicàrdia quan vegeren que tenien un ingrés d'aquesta magnitud que multiplicava per 2 o per 3 el pressupost dels ajuntaments. Estem en un moment diferent en tots els aspectes, també diferent administrativament. No ens hem enfrontat a una catàstrofe d'aquesta magnitud en Espanya ni en Europa i els instruments administratius són diferents. Per tant, jo crec que és un pas endavant i s'ingressa en el compte de 1.745 milions d'euros, però també som conscients d'altra cosa. I ahir veig al professor Juan Romero, que de tant he après i de tant m'ha ajudat en tota la meva trajectòria des de la ciència i el coneixement, en la part de la governança metropolitana. Per desgràcia, jo diria quasi l'absència de governança metropolitana. Però ha sigut suplida moltes voltes per el telèfon i l'empatia d'alcaldes i alcaldesses de distints colors polítics que s'han ajudat. Ajuntaments ajudant ajuntaments. També, per supost, d'altres institucions que també treballen als ajuntaments com la Diputació. I és important, i vull destacar això per anar concloent, la part de la política, la part de la bona política. No ha fallat la democràcia, no ha fallat l'estat autonòmic, ha fallat segurament algunes coses d'alguns polítics no utilitzant bé els instruments de la democràcia i de l'estat autonòmic. Però també som conscients que el tamany dels ajuntaments i els efectes que ha tingut la dana els han patit els funcionaris i els tècnics municipals, al igual que el resta de veïns i veïnes. Per tant, aquest xoc administratiu, si me permet l'alcaldessa dir-ho així, també té que tindre una resposta. I ahir hem permès que Traxa, una empresa pública, com deia antes també la vicepresidenta de la Diputació, va estar al costat dels ajuntaments per a tot el que necessiten, des de presentar la documentació fins a executar l'obra. I ahir és una cosa que també són conscients d'aquestes dificultats i d'aquest xoc administratiu. Acaba en una cosa, d'innovar per a la reconstrucció i per primera volta també aquesta reconstrucció serà diferent. No serà sols reposar el que ja hi havia. Es permetrà i es permet així en aquests 1.745 milions d'euros dues coses molt importants. Una, que els ajuntaments puguen reubicar on està aquesta instal·lació. Si està en una sola molt propera d'un barranc o en un risc més greu d'inundació, puguen construir o reconstruir aquest edifici en un altre lloc del municipi on hi era menys risc. No s'havia fet mai. Antes era reconstrucció. Si t'ha trencat alguna cosa, te paga el que s'ha trencat. Ara és reconstruir d'una altra forma. I també que aquestes inversions i aquesta reconstrucció pugui ser
en un cost més elevat, que tinga unes millores tècniques. No fem el mateix edifici en les mateixes característiques. Reposem-lo, però que siga més segur, que estiga més pensat, perquè no se trata sols de reconstruir, se trata de reconstruir millor. I hi ha un problema, i també reivindique la tasca dels periodistes, si me permetiu, que no passava en antes catàstrofes, o en la magnitud que passa ara. Tenim la magnitud de la catàstrofe, dels costos en persones i vides que ha costat, de les infraestructures, però jo n'he afegit que ara les noves tecnologies tenim, que són les fake news i la seva propagació. Jo crec que és molt important saber que és un element més de la catàstrofe. A més de la natural, de les pluges torrencials, també hi ha un element més que és la desinformació. Jo crec que és molt important no sols la tasca dels mitjans de comunicació, sinó la tasca dels veïns, de les veïnes, de tots els valencians i les valencianes que tenen que ser conscients d'exigir i confiar en uns mitjans de comunicació que facin d'això, d'intermediaris i de contrastar les opinions. No ens ho creguem tot a la primera. Hi ha una professió, que és el periodisme, que és fonamental per a l'estat democràtic. Acabe. En una cosa que ens va passar als pocs dies, el meu ministre, Ángel Víctor Torres, que va ser president de Canàries, com sabeu, vam anar a visitar un poble afectat per la Dana. I vam estar saludant i parlant en un policia municipal, que ens comentava que havia passat la nit damunt d'un transformador, com moltíssimes altres persones. Ell havia pogut salvar la vida, però que havia perdut a un familiar. I que al dia següent estava ja en el seu lloc de treball. Entonces, sols en la mirada, l'home, el policia, ens va dir que sí, que ho entenia el que estaven dient-li, que com podia anar a treballar quan havia perdut a un familiar. I va dir que en aquest moment els sentiments es tenien que deixar a un lloc perquè el que importava era ajudar els altres. En aquest espírit, jo crec que hem de continuar tots de la mà de la ciència i el diàleg. Moltíssimes gràcies. Tots, ciutadans, autoritats. El meu nom és Ramon Marrades i soc director de la Fundació Placemaking Europe, que junt al diario.es estem impulsant aquesta iniciativa d'innovació per a la recuperació. I vos volíem explicar molt breument què és aquesta iniciativa i en quin punt estem ara en aquesta discussió. Però vos volia explicar breument primer també qui som nosaltres i què fem ací. Nosaltres som una fundació europea amb seu a Amsterdam, treballem al voltant del tot del continent i bàsicament som una caixa de recursos per a tots aquells professionals que treballen amb els municipis i amb les comunitats de manera participativa, tant enginyers, dissenyadors, geògrafs, sociòlegs, etc. I el que intentem promoure és l'accés a una caixa de recursos que serveixen per a lidiar a vegades situacions molt complexes com aquestes i a vegades situacions molt quotidianes, com la pràctica de processos participatius, el desenvolupament econòmic local, el disseny de noves infraestructures, dissenyar millors parcs per als xiquets i les xiquetes, etc. Llavors és bàsicament una caixa de recursos en codi obert que està a la disposició de totes vosaltres. Vos preguntareu què és el placemaking. El placemaking és una cosa molt senzilla, és un terme anglosaxó que bàsicament defineix que l'urbanisme hauria de ser liderat i compartit per les persones que habiten els territoris. És bàsicament compatibilitzar i posar les qüestions en comú. El dret a la ciutat, el dret que tenen totes les ciutadanes i ciutadans de transformar-se els espais que habiten. El segon és la idea de l'urbanisme com un element d'innovació i experimentació, on hem d'aprendre de l'ensaig d'error, hem de transformar, hem de treballar amb l'evidència, etc. I el tercer és una idea molt important, que és igualment necessària que les altres dues, que és que el futur hauria de ser una construcció col·lectiva, que hem de ser copartícips dels futurs que hem de crear col·lectivament. I pensem que en aquest moment el que fem pot aportar un granet d'arena just a totes les institucions i les entitats de la societat civil que estan treballant amb això. Com dia, teniu una caixa de ferramentes que després anirem desgranant durant tota la jornada. Organitzem probablement el festival d'urbanisme participatiu més important d'Europa. Aquest any és a la ciutat de Reggio Emilia, en l'Emília Romana, es diu Placemaking Week Europe. I tenim
Tenim a 13 ciutats europees que són les nostres patrones i que també connectem amb el seu coneixement. D'aquestes 13 ciutats europees, moltes d'elles estan treballant i discutint qüestions que estem discutint avui en dia. Per exemple, Vinitsa, en Ucrània, és la ciutat que ha integrat més refugiats des de la guerra d'una manera, diguem-ne, accelerada. De fet, el president de la nostra fundació, Hans Kassenberg, que està ací, farà la introducció a la sessió 2, partint de l'experiència que té com a delegat del govern holandès per a la reconstrucció de les ciutats ucranieses. Tenim altres ciutats, com per exemple Wrocław, tindrem virtualment el seu vicealcalde, que ha estat repensant la gestió de les inundacions de manera comunitària, o tenim la ciutat de Rotterdam, que és probablement la ciutat més avançada al voltant del continent en qüestió de com viure amb l'aigua i no lluitar contra ella. I això és un poquet que som i el que fem ací, i el que vos volia presentar, ho faig ara, Sergi, sí? Vos volia presentar és els resultats i les fases molt breument del que hem fet fins ara. Disculpeu que m'avance per a poder veure la pantalla, però Innovació per a la Recuperació no és només un event, no és només que estem ací discutint sobre quines idees podem tindre, sinó que és una conversació estructurada en 3 fases. La primera és una escolta activa sobre les prioritats de recuperació de la ciutadania afectada. Pensem que s'ha treballat molt, els comitès tenen les idees molt clares, la Fundació Artasud ha fet una tasca increïble, tenim altres iniciatives sectorials, però era important estructurar totes aquestes converses afegides a una escolta activa dels ciutadans individuals. Llavors, una escolta activa als ciutadans individuals, un treball amb 20 actors que han estat treballant la recuperació des del primer dia i un event com el del dia d'avui en el que connectem els sabers locals amb el que ha passat a altres parts del món. I llavors la primera fase i la segona ja estan fetes, estem a la tercera fase i amb el treball conjunt entre el diario.es, que estem convençuts que ha sigut el diari que millor ha tractat amb més sensibilitat i amb més rigor la dana, intentem com estructurar aquest coneixement tant territorial i quasi ancestral dels ciutadans que habiten el territori com de les entitats que en saben més sobre aquest tema. M'agradaria fer-vos un xicot de resum sobre el que hem après de la consulta ciutadana. I la primera ha sigut una resposta massiva. 1.500 persones pràcticament han participat en una consulta difícil, han donat el seu temps per a expressar les seues prioritats. D'aquelles, al voltant d'un terç han estat directament afectades. 65% de les persones, tant les directament afectades com no, han participat activament en la recuperació, en tasques de voluntariat, en donacions, etc. Evidentment, una participació molt concentrada a l'Horta-Sud. Si n'hi ha algun biaix, jo crec que estadísticament és un anàlisi molt sòlid, però si n'hi ha algun biaix és el biaix de les persones que tenen, vull dir, que se ho creuen, que tenen un interès directe, que han estat afectades o que pensen que això és una qüestió important. I això és el biaix. No n'hi ha un biaix de gènere, no n'hi ha un biaix ideològic, etc. Una pregunta molt rellevant que comentava abans Arcadi, el secretari d'Estat, és com vols reconstruir? I així la veritat és que hem après que les persones estan disposades a canvis més profuns del que probablement preveiem al principi. El 55% de les persones volen reconstruir d'una manera diferent i millor. Volen que les coses siguin distintes, que el planejament urbà siga distint. Un 37% menys, fins i tot menys de l'esperava, diuen que volen millorar però mantenir l'essència. És només un 2,7% de les persones que volen reconstruir tal com estava. Vam preguntar quines eren les solucions que haurien o les mesures que haurien de prendre-les de manera immediata. 83% reforçar les defenses, 75% suport sanitari, evidentment d'ajudes, i quan comencem a pensar en mirada llarga, la majoria de persones prioritzava una millor planificació urbana. Entenem que els instruments de planejament no han servit en aquest moment i hem de fer urbanisme d'una manera distinta. Hem preguntat també, i és una de les qüestions també sobre la recuperació emocional, que és la recuperació que va més lenta de totes. 65% de les persones encara estan enfadades, un 35% encara intenten entendre el que va passar. Encara no n'hi ha una comprensió o un enteniment complet del que va passar. I vam tindre una conversa, en la conversa de l'altre dia, ara vos detallaré un parell de resultats molt interessants. La gent comentava, la gent directament implicada en la recuperació, que per les característiques específiques d'esta tragèdia, el dol està posposat. En altres moments vegem que, en teoria, el trauma hauria d'estar aflorant ara, però la gent comenta, fa 3 dies vaig tindre el primer malson
I això és molt estrany. És molt estrany perquè suposa que, vull dir, encara estem massa clavats en la tragèdia per a distanciar-nos el suficient per a començar a passar el dol. 27% de les persones estan tristes i aclarades, etc. Moltes persones se senten més connectades amb els seus veïns i veïnes, almenys igual, però moltes més connectades. I després hi ha una qüestió també interessant, que és la diferent percepció en el nivell de confiança en les institucions, que és dramàticament distint. Tenim al voltant d'un 45 o un 46% de persones que tenen certa confiança en el seu ajuntament, que tenen certa confiança en el govern central, un 80% de persones que tenen confiança en els moviments socials, un poquet més en els seus veïns, però només un 2,6% de persones té algun nivell de confiança en el govern de la Generalitat Valenciana. O sigui, el nivell és tan dramàticament distint que, evidentment, algunes coses hi ha darrere d'estes. La valoració de la recuperació, de la rapidesa de la recuperació, de 1 al 5, relativament ràpida en infraestructures i econòmica, molt més lenta en habitatges, i la que va més tard és la recuperació psicològica i social, la nota mitjana en general un 3,3 de 1 de 10. I després d'això, després d'esta anàlisi i l'enquesta, vam reunir a les entitats que estaven treballant, principalment els comitès, la Horta Sud, la Federació de la Indústria Musical que està treballant en la recuperació de la música en viu, Metges del Món que està treballant en la qüestió de la recuperació de la salut mental, i vam intentar, Global Omnium i Egebasa en la gestió de l'aigua, vam estar intentant discutir des de la gestió d'infraestructures, la salut mental, el planejament a llarg termini, quins eren els punts de comú i quina com la cartografia de les prioritats. I bàsicament els aprenentatges se divideixen un poquet en 3 àmbits. La primera, quines són el que les entitats estan convençudes que poden fer i estan fent a curt termini. La segona, el que les entitats demanen de manera estructurada a les autoritats. I la tercera, els objectius de transformació del territori a llarg termini o a mig termini. Estem pensant en 5 anys a partir d'ara. I en què estan treballant? Quines són les prioritats de les entitats? La primera, la informació, dient informació, informació, informació. Distribuir la informació de manera més àgil, pensant també en el que pot passar en l'onada de calor en estiu, en les pròximes pluges en la tardor, encara que no siguin tan intenses. Després, enfortir els espais de la societat civil que cada vegada que ha treballat col·laborativament però que té un risc d'esgotament, recuperar la cultura en la zona en un moment que les infraestructures socials i culturals estan pràcticament totes tancades, la intervenció temprana a la salut mental, identificar qui són i quines persones i col·lectius són més vulnerables, intentar pal·liar el risc climàtic immediat amb els recursos que ells tenen. Això són les prioritats en les que estan treballant. Què demanen les entitats de la societat civil a les autoritats? La recuperació el més àgil possible de la mobilitat i el transport, que és desigual, el metro encara no ha tornat, el tren sí, mesures davant les pluges de tardor, reforçar la resiliència comunitària, formar en prevenció d'emergència, pensar l'espai públic com a refugi climàtic, com a espai social i com a espai de gestió de l'aigua, i també cartofiar els recursos, saber on anar quan passa una cosa, que puc anar on tinc de menjar, on tinc la informació, on em trobaré una altra persona, on tinc un metge en cas d'una situació, probablement no tan dramàtica com esta, però també problemàtica. I quan les entitats que estaven treballant, aquestes 20 persones representants de les entitats pensaven en el territori a llarg termini, com imaginaven una transformació a futur, construint de manera distinta, estos eren els elements que apareixien en comú. Imaginem un territori que siga verd, però que siga permeable, que capte l'aigua, que no estiga totalment asfaltat d'alguna manera, on tothom estigui preparat, on la gent tingui la informació necessària, el coneixement, per a poder resistir si és necessari o afrontar el que vinga, amb justícia i reparació, amb una justícia i reparació completa amb aquelles persones que han patit més, amb unes comunicacions estructurades a través de la xarxa col·lectiva i amb un territori vertebrat i amb consciència, perquè coneixement, una de les coses que ha aparegut és sobretot també la identitat de l'Horta, la identitat de l'Horta Sud en un espai que no funciona de manera vertebrada a nivell metropolità. Llavors, xarxa social, xarxa comunitària, xarxa estructural, xarxa infraestructural. I això és el que hem treballat fins ara. El nostre objectiu, el que farem és, junt als companys del diario.es, destil·lar, l'ho discutit en la jornada d'avui, destil·lar el que hem treballat fins ara,
resumir-ho, treballar-ho en un document que estarà i en una sèrie d'articles que eixiran a través del diari que estaran a disposició de tots i nosaltres amb la nostra tasca i sobretot el que treballem més a nivell europeu ho compartirem i ho elevarem en les discussions en les que estem formant part. I amb això dono la paraula a Sergi per a donar la benvinguda per part del diari. Moltes gràcies a tots. Vaig a fer-ho ràpid perquè Ramon ha explicat, després d'esta exposició tan eloqüent, jo ja poc puc dir. Agrair-vos a tots la benvinguda, que hàgiu vingut, el suport i res, un poc, ja ho ha explicat Ramon, un poc la idea que teníem des del diari.es. Nosaltres som un diari de socis, som un diari de gent que aporta. Tenim 9.000, ahir estava mirant dades, vora 9.200 socis al País Valencià. Això és una comunitat impressionant, per com està, que ens ajuden a suportar l'estructura de periodistes que tenim i que ens garanteix també no tindre aquesta dependència d'altres poders econòmics i poders polítics, i que encara que la utilitzem i evidentment sempre és benvingut, aquest suport, però m'ha permès ser un poc més independents. La idea, pensant que jo conec a Ramon de molts anys, però ens hem trobat, aquests anys que està per Brussel·les, ens hem trobat ahir per Estrasburg, per Brussel·les i per distintes capitals en tots els projectes que portava ell i les cosetes que estava fent jo en el Parlament, i parlant un dia, esmorzant, dic, home, hauríem fet alguna cosa, perquè està tot el món així intentant fer la recuperació, el govern, la Diputació, els ajuntaments i tal, però notàvem un poc en falta preguntar-li a la gent, un poc, a veure la gent també què pensava. Sabem què pensaven els representants polítics, que són els triats per a gestionar les administracions, però ens faltava, o enteníem que ens faltava un poc preguntar-li a la gent, i el que estava fent la gent i tal, i per això llançarem este procés participatiu que jo crec que és molt interessant, evidentment sense voler suplantar a ningú, ni als ajuntaments, ni a les alcaldesses ni als regidors que han fet un treball fonamental i que estan fent la recuperació, tampoc als comitès de reconstrucció que són una font d'informació i de treball i d'aprenentatge increïble. El que hem intentat un poc juntar-vos a tots en este acte i en este procés i intentar d'ahir traure informació que donarem en obert, com molt bé deia Ramon, i que se podrà ser aprofitada per tot el món que la vulgui aprofitar. Només això, dir-vos que agrair-vos, que espero que avui l'acte acabem un poc de també conèixer aprenentatges internacionals d'altres municipis, d'altres històries i ja vos també, a tots els que vingueu, ja vos traslladarem també els resultats i les últimes conclusions de tot. Així que moltes gràcies per vindre i anem a escoltar ja... Un apunt sobre el format, el que hem plantejat en les sessions d'avui, anem a passar de lo micro a lo macro i després als sectors, intentant començar com podem innovar en la participació ciutadana, com innovem en la gestió del territori i la planificació territorial, com innovem en la gestió de recursos i després quin és el rol dels ajuntaments, i hem plantejat un format que se repeteix, que en tots els casos hem portat a un ponent o diversos ponents internacionals que ens porten experiències de fora, des d'Holanda, des de Ciutat de Mèxic, des de després els que entren en videoconferència de Londres, Asheville, Turquia, a marcar un poquet el que està passant fora, molt relacionat amb el que estàs treballant dins, i després cada reflexió internacional ve acompanyada després per tres dels representants o tres o quatre representants locals que estan liderant la discussió en aquest àmbit. Així que anem a començar amb Gabriela Gómez Mont, que és l'exdirectora de Laboratorio para la Ciudad en Ciutat de Mèxic, la directora d'innovació de Ciutat de Mèxic, que ara treballa en Experimentalista, en University College London i en moltes iniciatives que ens va intentar explicar quin és el rol dels ciutadans i les ciutadanes en moments complexos. I moderat per Laura Martina del diari esta sessió. Així que seguim directament.